companys i companyes cantant unes boniques Nadales. I és que hem treballat molt per a cantar el millor possible aquestes cançons i per aquest motiu us demanem el màxim silenci possible i tota la vostra atenció. Això, i per a no fer-ho més pesat, comencem amb la primera Nadala que es canten els alumnes de primer. S'anomena Ja ve Nadal. I ara veureu amb quina il·lusió la cantem. Sí.